El cicle So de l'Ony torna a formar part de la programació del festival Terra de Trobadors, oferint dos concerts gratuïts a l'interior de la Basílica de Santa Maria. El cicle, que s'organitza des de l'Escola Municipal de Música, pretén divulgar la música medieval. I aquest any podem gaudir de dos concerts, dissabte a les 7, el llibre de Marguerite amb Ipsum Femina, una representació teatral i amb música sobre la vida d'una mística francesa que va morir executada en defensa del seu llibre i les seves idees, amb una actriu i dos músics. Serà molt interessant a les 7 a la catedral. I diumenge, Locus Desperatus, farem un repertori de música heràldica, música dedicada a la família Visconti, als ducs de Milà, una de les grans famílies del segle XIV, i que descobrirem que tenien alguna vinculació amb els comtes d'Empúries que podrem descobrir dintre del concert. Esperem que tothom vingui a gaudir d'aquests dos concerts, que esperem que seran fabulosos. El cicle sempre intenta posar de relleu la lírica trobadoresca, especialment la música que s'escoltava a la cort.